Mira, coincidim amb el que volem comprar. Ai, sí, és que he vingut aquí a veure quin munt de fruits secs coneixia. A veure, quals hi coneixes? A veure, digue'm. Doncs la veritat- Digue'm dos o tres. A veure, dos o tres. Les avellanes, Bé. les ametlles i els cigrons. Home, cigron és una llegum, però sí, a vegades sí que la pots trobar com a fruit sec. Però Això és no ben són fruit sec. cigrons? Sí, perquè està sec i està torrat i pots menjar com a fruit sec, però no és ben un fruit sec. Ja. Bé, Les avellanes, les ametlles, els pinyons, les anous, tot això siguin fruits secs. clar, jo venia a buscar-ne perquè he pensat, mira, tinc molta gana quan miro la tele. I he dit, doncs, n'agafo uns quants i així mentre miro la tele vaig picant una mica. No sé si t'ho recomanaria quan mires la tele, picar coses, perquè llavors t'acostumaràs a picar coses i no va bé. Els fruits secs són bons, però te'ls has de menjar per berenar o ficats en algun plat, però no t'acostumis a mirar la televisió, anar al cine o així i tindre que picar alguna cosa. D'acord, doncs no ho faré. Me'ls menjaré per berenar. Però a vegades nosaltres a la caseta de l'arbre quan anem d'excursió ens enduem fruits secs per quan parem a descansar, llavors en mengem una mica, que ho fem bé. Això és molt bona idea, això sí que és veritat, és molt bona idea, perquè és un aliment molt concentrat, molt nutritiu i que llavors per aquestes coses sí que va, perquè te dona energia, ocupa poc puesto i de seguida te van bé. Ai, que bé, que contenta estic que fem alguna cosa bé. Ja et prometo que a la tele, quan mirem la tele, ja no en menjarem. No, a veure, se pot menjar de tant en tant, però no és una cosa que si no agafaràs un hàbit de picar, que no t'ho recomano. No pels fruits secs, però qualsevol altra cosa, D'acord, Antonieta, moltes gràcies. De res. Adeu. Amb les piles a tope.